Cada matí, gairebé 2 milions de barcelonins agafen un dels molts metros i autobusos de transports metropolitans de Barcelona per anar a la feina, a l'escola, de compres o a fer algun encàrrec. Molt pocs saben, però, l'esforç que significa tenir-ho tot a punt perquè cada trajecte, per molt curt que sigui, resulti satisfactori per a tothom. Pròxima parada, al passat. Tot ha canviat molt des que es va fundar TMB, i molts de vosaltres heu vist com aquesta empresa ha passat de ser familiar a formar part d'una ciutat en constant creixement. TMB ha anat progressant, sempre amb la mirada posada en el futur, des de l'emblemàtic tramvia, passant pels primers autobusos, fins a les noves línies de metro. En els últims 20 anys, la incorporació de noves tecnologies a TMB ens ha avalat com una de les empreses de transports més avançades. Al metro, hem estat els primers a introduir, a la línia 2, trens amb passadissos intercomunicadors. També hem estat pioners en la regulació de l'interval de pas i tenir catenària rígida a la línia 2. A la nostra xarxa d'autobusos vàrem ser els pioners a utilitzar aire condicionat i els primers en obtenir el SAE, Sistema d'Ajuda a l'Explotació. També vam introduir el bus del barri per tal d'arribar a zones de difícil accés i vam ser dels primers a utilitzar els autobusos de pis baix. Un munt de progressos que han millorat la nostra imatge i la nostra qualitat fins ara. Pròxima parada, al present. Actualment, Transports Metropolitans de Barcelona és una empresa plena de dinamisme, respectada mundialment. Una empresa que va per davant de les necessitats de la ciutat i que hi creix oferint el servei que demana la seva qualitat de vida. Ser pioners a obtenir l'ISO 14001 pel respecte al medi ambient, la integració tarifària, els nous sistemes de seguretat i afegir noves estacions a la línia 3 són un clar reflex que TMB està oberta a treballar per a Barcelona, que s'adapta als nous temps i que cada innovació que incorporem a la nostra empresa és un pas endavant. Tots junts fem possible que la nostra flota d'autobusos i metros sigui una de les més modernes del país, amb millors accessos, sistemes de regulació de trànsit, noves parades i estacions, però també amb altre tipus de millores internes com la descentralització organitzativa, la creació de grups de treball o fins i tot el redisseny del vestuari. Aconseguir que totes les línies iniciïn el seu servei puntualment cada dia, que es compleixin amb rigor els programes de manteniment i que resolguin les possibles incidències que puguin sorgir és possible gràcies a les 5.783 persones que formem actualment el planter de TMB. Pròxima parada, al futur. Es preparen nous canvis a la ciutat. Alguns, com l'expansió de Diagonal Mar, ja són una realitat. D'altres, com el Fòrum 2004, ja s'estan planificant. TMB es prepara per tots aquests canvis amb una important inversió destinada al nou pla de cotxeres de metros i autobusos, com per exemple Horta i el Triangle de la Sagrera. Però encara hem d'incorporar almenys 100 autobusos nous a la ciutat. Hem d'instal·lar el sistema d'informació de la freqüència de pas a totes les parades. Hem de posar en funcionament la nova línia 9 de metro. I això tot just acaba de començar. El canvi d'imatge de TMB és l'únic que no ha canviat durant gairebé 20 anys d'història. Després de tot aquest temps amb el mateix logotip, ha arribat el moment de presentar una nova imatge gràfica de TMB. Aquest nou logotip serà el primer pas per continuar traient bona nota a la Barcelona del futur, perquè amb la nova imatge s'elevin les expectatives dels clients sobre els nostres transports i serveis. Per a mostrar de portes enfora totes les millores que contínuament estem realitzant de portes endins, perquè TMB tingui una imatge acord amb el seu present i el seu futur. TMB funciona gràcies als conductors, als motoristes, als mecànics, als comandaments intermedis, als caps d'estació, als guardes, als enginyers, als informàtics, als tècnics, als administratius. Junts, hem fet de TMB una empresa cada dia millor, en constant evolució i amb un esperit de superació. Encara queda molta feina per fer, però sabem que comptem amb tots vosaltres, el millor equip, per fer-ho.